A Barcelona hi ha una piscina de salts, és la piscina descoberta de Montjuïc. Evidentment, a l'hivern no es pot utilitzar. Els saltadors venen al CAR de Sant Cugat i fins aquí hem vingut per veure els futurs campions dels salts de la natació catalana. I un dels primers saltadors que ens trobem és en Pol Vilà. Aquest jove de 14 anys participa en el torneig internacional de salts que es fa aquests dies a Les Palmes. Aquests campionats em serveixen per saber més o menys on estic de la mínima de punts per anar a un europeu o un campionat internacional. Amb en Pol també s'entrenen altres saltadores del Club Natació Barcelona i del Joan Pelegrí. Elles són el futur de la modalitat de salts de la natació catalana. Tiene mucha energía y mucha motivación. Complicado en el sentido que tienes que adaptarlo con su vida académica, pero bueno, bien, tiene mucha energía, mucha motivación y muchas ganas de hacerlo, o sea que, bueno, bien. Yo creo que la gestión de emociones es muy importante, gestionar la frustración, el fallo, la derrota, el miedo es algo muy importante también. Primer vaig fer gimnàstica artística i la meva entrenadora em va presentar l'entrenador de salts i em va agradar encara més perquè era combinar el que a mi m'agradava, l'aigua i les acrobàcies. Feia gimnàstica artística i llavors em van dir si volia provar a fer salts i vaig provar i em va agradar molt. Això sí, compaginar la passió amb l'obligació dels estudis no sempre és fàcil. Complicado, son muchas horas las que estudian y las que están aquí también y luego tienen que llegar a casa y hacer deberes. Per mi ha estat més difícil treballar. És a dir, el dia que vaig intentar treballar en una empresa i vaig intentar-ho combinar amb els horaris, llavors sí que va ser gairebé impossible. És una mica difícil compaginar els estudis amb els entrenaments, però jo crec que si t'organitzes bé tot es pot fer. A més, com tens més poc temps que altres nens, jo crec que t'organitzes millor. Más o menos lo llevan bien, con mucha ayuda también por parte del centro y por parte del instituto. Moltes hores d'entrenament i jugar-s'ho tot en menys d'un segon. El salt de trampolí és un esport molt precís, si tens un error es nota molt, sobretot a les competicions. Concentrar-te bé per fer-ho bé. Vas una mica amb tensió perquè no saps el que pot passar, però portes tota la temporada fent-ho i esperes que surti bé. Has d'intentar que la pressió no pugui amb tu i concentrar-te només en els aspectes tècnics i no en el que pot passar si fallo aquell salt. I en el seu cap, un somni, o potser molts. Home, l'europeu aquest any és com la cita que a tots ens agradaria anar, però és difícil. Per tothom, uns Jocs Olímpics és el seu somni des que comença a fer un esport. Però sóc conscient que encara estan una mica lluny i que s'ha de treballar molt. Ens agradaria anar, però tenim que anar pas a pas i primer fer-ho fàcil, entre cometes, i aconseguir els objectius. El meu somni seria ara fer-me una mínima de punts per anar en un europeu o un mundial, però no em veig molt lluny. Si lo hacen bien, me siento bien. Si lo hacen mal, me siento responsable. Si están aquí es porque les gusta y les compensa lo positivo a los golpes que se puedan llevar o las derrotas que puedan tener. De moment, l'Anna, la Laia, el Pol i la Paula pensen en els europeus, però també amb la mirada posada als mundials i, per què no, als Jocs Olímpics.